3. L'entrada del rei a la ciutat. En Ricard Redamont està d'allò més content perquè el rei visitarà la ciutat d'aquí uns dies i això és positiu per tots els habitants. S'ha d'organitzar una festa digna per rebre a la família reial, al seu seguici i als representants de l'església que els acompanyaran. Volem causar una bona impressió, oi? Aquestes són les vostres opcions. A. Guarnir la ciutat. Aquest és un fet únic per la ciutat i, per tant, cal decorar tots els carrers amb els emblemes del rei i la ciutat. També donar de menjar al seu seguici. Necessitareu una carta de diners, una carta de materials i 2 de menjar. B. Organitzar una festa i guarnir la ciutat. Voleu mostrar el vostre afecte al monarca i, per tant, decoreu tots els carrers amb els seus emblemes, poseu flors al peu de la catedral i prepareu una gran festa per tots els habitants plena de menjar i beure per tothom. Necessitareu una carta de diners, 2 de materials, 2 de menjar i una de mà d'obra. C. Netejar els carrers. No teniu diners per fer cap festa. Netegeu els carrers i us assegureu que cap captaire es passegi o estigui a la vista. Necessitareu una carta de mà d'obra i una de diners. Teniu 3 minuts. Us queda 1 minut. Us queden 30 segons. Ai, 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 que us queden 10 segons. 3, 2, 1...